aquest darrer debat, comentàvem que és un tema interessant que ens ha ajudat a nosaltres a cohesionar-nos com a equip, a intentar reflexionar, debatre, posar a prova el nostre esperit crític i sobretot arribar a acords de grup, que sobretot en aquesta posició doncs, ens ha fet despertar el nostre esperit creatiu. Fruit d'aquest procés, doncs, la Marga, en Joan, en David i jo us anirem exposant allò que hem reflexionat i que hem volgut compartir amb vosaltres. Moltes gràcies a les persones que han compartit aquesta experiència amb vosaltres. I, com sempre, definir el que considerem humor i el que considerem límit. I com hem fet al llarg de tot el debat, ens sap greu ser una mica repetitives i repetitius, però és que considerem que aquesta és la definició que ens pertoca fer, en el sentit de que és l'ocasió de partir, que diu el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, i a més considerem que també és una definició el més neutra possible. I per tant, us recordem que la definició que ens dona el DIEC ens diu que l'humor és la facultat de descobrir i expressar elements còmics o absurdament incongruents en idees, situacions, esdeveniments i actes. I ens defineix el límit com el punt fins on és possible o lícit que arribi alguna cosa. I quan parlem de què és lícit, hem volgut sempre aclarir que quan parlem de lícit no parlem de lleis. Els éssers humans, per poder funcionar, ens regeixen per uns codis de conducta que ja estableixen les normes socials acceptades. Per tant, és la base en què sustentarem la nostra argumentació, en el fet de que la societat té uns límits ètics i basats en el respecte, i per tant no cal posar límits específics a l'humor. En el mateix sentit, l'humor esdevé una manera de comunicar-nos. I no és positiu o negatiu de per se, sinó pel contingut que té. L'inspirador de la xarxa que ens acull, en Joan Lluís Vives, deia que la llibertat de la paraula és una condició necessària per conduir el pensament cap a finalitats imperativament alliberadores. Per tant, si ell s'hagués trobat en aquest debat, possiblement pensem que hagués argumentat la posició que en aquesta tarda nosaltres defensem. Ens parlava de la inseguria definint-lo com el dret a la paraula, que estem exercint aquesta tarda. Defensem la posició que defensem. Nosaltres pensem que s'hagi de posar límits a l'humor si va ser els continguts de l'humor. I per això defensarem dos arguments bàsics. Un, la subjectivitat de l'humor, i el segon, l'humor com a eina de transformació social, en el sentit que ens ha servit per evolucionar, per superar idees preconcebudes o idees que han fet canviar i evolucionar la nostra societat. I per això teníem revistes satíriques, teníem fins i tot obres d'art que no han pogut, que no ens han estat de posar, i fins i tot les falles que tenen aquesta connotació satírica i de problema social. I fins aquí la nostra presentació, i us deixo amb les argumentacions. Moltes gràcies. Privilegi estar amb nosaltres, felicitar a la xarxa Vives, felicitar a totes les universitats presents en aquest debat, i és un honor i un privilegi per mi estar en la primera lliga de debat oficial. Moltes gràcies a tothom, gràcies a la universitat per participar, i us presento els meus companys, el Joan, la Carme,
la Montse i la Teresa, que són els que estan al meu equip, i em presento, jo sóc en Pere. Gràcies. Una petita anècdota. Jo des dels 10 anys vaig entrar al món formatiu i vaig estar quasi 20 anys fent formació entre secundària, universitat i fent graduacions vàries, formació contínua. Però m'he trobat amb un dilema, que no he fet mai cap assignatura en llengua catalana. Per tant, per mi, participar en aquest debat i en aquesta lliga, per mi és un agraïment total i és un privilegi. Gràcies. Nosaltres intentarem assimilar el joc, l'humor, amb el joc. Mireu, aquí tenim un tauler amb joc de dames. I aquí tenim un tauler amb joc d'escacs. I veieu que els fitxes són diferents. Per tant, hi ha d'haver unes normes i unes limitacions que puguem jugar als escacs de la vegada amb aquest tauler de les dames. Per això nosaltres associem l'humor amb un joc. Aquí tenim un altre privilegi. El nostre company Ramon, aquesta setmana ens ha portat aquest tauler d'escacs que té 71 anys. I van regalar quan tenia 7 anys i per nosaltres és un privilegi poder ensenyar-vos i comportar-vos aquest material. Nosaltres, pots passar els arguments, sisplau, defensarem que cal limitar l'humor per tres arguments. Per no ferir els sentiments, per garantir els drets i llibertats i per tenir una bona convivència. I veieu? Aquí diu, aquí Pere Ratica i català a l'atac. Català a l'atac. Si us hi fixeu, són dues frases que es poden llegir de dreta a esquerra i diuen el mateix. Per això, a nosaltres donem afinitat al joc, a l'humor. Amb unes expressions de diàleg i de frases es pot fer una creativitat humorística i amb comportament d'humor. Per tant, per tot això, nosaltres, els nostres companys, ho anirem defensant, l'humor el considerem que és un joc i, per tant, té límits. Moltes gràcies. Considerem que la societat hi ha uns límits establerts, uns límits que venen pel respecte, per l'educació. I per tant, no estem a favor d'incrementar o ficar límits complementaris a el que és l'humor. Per nosaltres l'humor simplement és una forma d'expressió creativa, és un instrument. L'humor no és positiu ni negatiu en si mateix, sinó per el contingut que vehicula. L'humor en si mateix no ofèn, no fereix, no incita l'odi, sinó que és el contingut que es transmet a través de l'humor, el que incita l'odi, el que fereix o el que ofèn. Us posaré un exemple. Un nen que ha fet un acudit racista. La professora, en aquest cas, crida l'atenció no per l'acudit racista, sinó pel fons de l'assumpte, el racisme. Suposo que estareu d'acord amb mi que si aquest nen, en lloc de fer un acudit racista, hagués fet un dibuix o un comentari racista, la reacció de la professora hauria d'haver sigut la mateixa. No es tracta de treballar o incidir en la forma de l'assumpte, que per nosaltres és l'humor, sinó en el fons de l'assumpte, que és aquesta discriminació o aquest racisme. I tot això es pot millorar mitjançant l'educació.
però aquesta defensa dels dos límits no vol dir que tot valgui i que jo, com a receptor de l'humor, tingui coartades les meves llibertats. Jo puc anar-me a un espectacle si no m'agrada, puc fer una crítica en xarxes d'una cosa que no m'ha agradat, o simplement dir-li a una persona, escolta tu, a mi aquest acudit m'ha fet mal i no m'ha agradat. Els nostres arguments són que l'humor és subjectiu i que l'humor és una eina de transformació social. L'humor és subjectiu, els límits els acabarien imposant els de sempre. Nosaltres defendem que l'humor és subjectiu, d'acord amb la moral que cadascú té, i per tant tothom entén l'humor a la seva manera. Si posem límits, qui creieu que seria el que establiria aquesta moral dominant o qui marcaria les pautes de comportament? Pues segurament una majoria. Pues fico un cas pràctic, ¿vale? Una situació. El que està passant a Hongria amb els homosexuals. Al final, la moral dominant coincideix que és la que està amb el poder, que està establint una sèrie de prejudicis, inclús de normes anti el tema de l'homosexualitat, i això està fent més patent el problema que té aquest col·lectiu. Però igualment la societat húngara no està d'acord amb la política del seu govern. Inclús davant del Parlament d'Hongria hi havia una drag queen amb una bandera del tema homosexual. I això ho dic perquè moltes vegades quan parlem de límits de l'humor estem parlant de límits legals. I aquí veiem que a vegades les lleis no van en consonància amb la realitat social. Per tant, a lo millor passar-ho tot en la llei no és correcte perquè la llei no ho és. A més, si nosaltres definim que l'humor és subjectiu, es podria donar la paradoxa o l'absurd que que cadascú posessi els nostres límits, arribant a un moment en què no podríem parlar de res ni utilitzar l'humor per transmetre qualsevol tipus d'idea. I llavors torno a la nostra idea inicial. Per nosaltres els límits o el control es tindria que fer en el comportament humà, no en l'instrument que és l'humor. Mira, has dit que és el contingut de l'humor el que apareix, no l'humor. Aleshores, existeix l'humor sense contingut? No, el que estic dient és que l'humor únicament és un instrument de transmissió d'una idea. És la idea la que estic controlant, no l'humor sí com a instrument. Eina de transformació social. Al llarg de la història s'ha utilitzat l'humor per aflorar, sobretot a les classes populars, realitats del moment que estàvem vivint que d'altra manera no haguéssim pogut. Les de Grècia, el Renaixement, la Il·lustració i després actualitats com Monty Python i el sector primari. Vale? Tots tres desafien normes establertes, critiquen injustícies i fan un pensament crític sobre la societat. Al final, com deia el senyor Vives, l'humanista, per tindre una ment lliure, tenir que tindre llibertat de paraula, malgrat això, pugui molestar els de dalt. Moltes gràcies. Esperada a tothom, membres del jurat, companys i companyes de debat i públic en general. Bé, no sé si presentar-me, perquè tothom ja em coneix. Soc en Joan Deig i vinc del bonic poble de Navàs, poble jove i molt capaç. I juntament
amb les meves companyes i companys ja presentats, representem a la Universitat de Manresa. I avui estem aquí per veure si us convencem de que l'humor té límits. I ho farem emprant una línia argumental de tres punts. L'humor creiem que té límits per no oferir sentiments, per garantir drets i llibertats i per tenir una bona convivència. La meva companya Maria Teresa, en el seu torn de després, ja ens explicarà la tercera argumentació. Però deixeu que us expliqui jo les dues primeres. Mireu, per no oferir sentiments, us ho il·lustrarà el Max Saban amb un joc de màgia còmica. Un joc que es fa amb tres cartes que em va regalar el meu professor de màgia, en Pere Rafat de Solsona, el qual, quan me les va regalar, em va dir que me les donava perquè aquest joc ja no podia ni el volia fer. Ja ho veureu per què. Mireu, aquest joc es fa amb tres cartes que ens representen tres penis. Un de petit, un de mitjà i un de llarg. Però si ara agafem les cartes i els hi fem un pas màgic, automàticament els tres penis se'ns igualen de llargada. I si tornem a agafar les cartes i ara no els hi fem ni un ni dos, sinó tres passos màgics, automàticament aquests tres penis se'ns converteixen en una gran titola. I si després de veure aquest joc de màgia còmica hi ha algú entre el públic que creu que no he ferit ni una engruna als sentiments de ningú dels aquí presents, llavors potser ens haurem de recordar la pena. Però si ens posem tots la mà al cor i reflexionem sincerament, segur que estareu tots amb nosaltres, perquè l'humor té, i no només té, sinó que ha de tenir límits. I això per què? Doncs perquè hi ha tot un seguit de persones i col·lectius que davant certs continguts humorístics es poden veure ferits en la seva sensibilitat. I això per què passa? Doncs això ens ho explica molt bé el professor Lawrence Kohlberg, que va ser psicòleg estatunidenc i doctor en filosofia, el qual ens diu que els judicis de valor que emeten les persones davant un esdeveniment en concret, humor en el nostre cas, es deu, bàsicament, a uns judicis molt individuals de la persona en base a les seves creences, ja siguin aquestes socials, ètiques, polítiques o religioses, pertanyents a la comunitat en la qual estan inserits. Digui. Quan li va comentar el seu amic que no podia utilitzar aquest joc en l'actualitat, què va sentir vostè? Que estava... Bé, depenent del, diguem-ne, del col·lectiu al qual vagi adreçat, es pot fer. Depenent del col·lectiu al qual vagi adreçat, no creiem que es pugui fer. Personalment, doncs no ho sé, indiferent, que voleu que us digui, no vaig sentir res en especial. Bé, i llavors anem ja pel segon punt, per garantir drets i llibertats. Digui'm, perdona, com valores el fet que determinats còmics utilitzin l'humor tipus Ignatius o Dani Mateo, que fan estereotips molt exagerats, però d'alguna manera per fer-nos pensar sobre el lògic d'aquests discursos? A veure, aquests humoristes no els conec, però si fan un humor passat de voltes, llavors per nosaltres ja no és humor, perquè l'humor ha de complir una funció, que és la d'entretenir. I si no compleix aquesta funció, llavors l'humor esdevé inútil. I una cosa inútil no existeix. Bé, doncs, per garantir drets i llibertats, us diré que hi ha a l'article 2 del Tractat de la Unió Europea que ens diu
textualment, que la Unió es fonamenta en els valors de respecte a la dignitat humana, a la igualtat, a la llibertat, a la democràcia, a l'estat de dret i als drets humans, inclosos els drets de les persones pertanyents a minories. I ho diu així, minories en general, no especifica que hagin de ser ètiques o nacionals, no, no, minories en general. I nosaltres, com que pensem molt en aquestes minories, creiem que cal limitar l'humor perquè tothom, pertany a majories o pertany a minories, se'n pugui veure beneficiat. Per tant, per nosaltres, l'humor té límits. Moltes gràcies. Començar la meva exposició en contra dels límits ensenyant aquest parell. Aquest parell de nens, que són dos nens petits, però que podien ser també uns adolescents. Us expliquen la situació. Resulta que un dels nens fa un acudit a l'altre nen. Tenim un que transmet la informació i l'altre que la rep. En aquest cas, pot haver-hi una reacció per part del que la rep, que sigui positiva o que sigui negativa. Si la reacció és negativa, no tenim que dir que el que ha emès aquest acudit pugui tenir una sèrie de contraposicions a la seva vida, una sèrie de reflexions negatives, una sèrie de perjudicis en el cap. No, és un nen. Està senzillament fent un acudit. I el receptor, quina sensibilitat té? Per tant, per què no ens deixem de fer tantes calòries i diem que el xiste, o el recudit en aquest cas, té gràcia o no té gràcia? A lo millor el nen que el rep, senzillament, és que a l'altre no és simpàtic, no ha rigut perquè no li ha agradat. És a dir, no busquem el victimisme i la marginació posant límits, perquè tots som la nostra manera de viure, i això és el que reflectia en cada moment. I els nens són els que tenen la paraula més lliure i la paraula, diríem, l'expressió més sana. Posaré un altre exemple, que també us ajudarà. Imagineu una reunió heterogènia, és a dir, una sèrie de persones que realment estan en un context social, però que nosaltres coneixem poc. Cada persona té una motxilla a darrere, tots la portem. En aquesta motxilla estan les penes, les alegries, els problemes, les sensibilitats. Bé, hem de començar la reunió. Sí. Mira, amb l'exemple que has posat de l'acollit, un nen que diu un altre, per tant és una broma, li fan gràcia, has comentat, no és una intencionalitat, etc. El que tu deies, però si l'acollit està fent befa, escarni de la seva mare, que pertany a un col·lectiu determinat, i el nen que rega el receptor pateix, li fa mal, això és humor. No. Això és un humor que s'ha de deixar igual perquè aquí no hi ha cap mal, que s'ha de limitar i protegir. Sí, evidentment. Sí que es tindria, però és una limitació que és absolutament subjectiva. Perquè aquest nen que té una mare amb problemes, el que hauria de fer pel seu context és donar-li seguretat perquè ell no li digui que afecta aquestes coses. Sé que és molt difícil i que la subjectivitat està en tots els ombres que nosaltres defensem, però no deixem que la gent sigui feble, ajudem-los. La manera no és de competir el feble, sinó d'ajudar-li. És a dir, no donar-li el peix, sinó ensenyar-lo a pescar. Aquest nen necessita una ajuda i potser riurà de la part graciosa, però no de la part que li ha fet. Continuem amb la reunió. Estem amb les motxilles, en què cada un té les seves experiències. Què passa? Com comencem a socialitzar? Comencem a socialitzar de quina manera? No diem res, per tant, la reunió és un avorriment acabat. No direm ni una paraula. No us sembla que és molt més interessant que siguem una mica valents, que no pensem tant en els límits, que siguem agosarats, que diguem un acudit, o que diguem sempre dintre del que són les normes i la bona educació? Que si en realitat fallem,
Si en realitat estem dient alguna cosa que no és convenient, utilitzem la disculpa, que és l'avançada de la humilitat. Per què no utilitzem una mica tirar enrere? Siguem valents, perquè segurament que amb aquella experiència ens donarem compte que hi ha unes realitats diferents a la que estem vivint. I a lo millor això ens ensenya a respectar aquella cosa que hem patit sense voler. Doncs voldria parlar dels humoristes professionals. A veure, els humoristes professionals sempre porten la línia de que l'èxit i la popularitat es porta a fer el protocol que funciona per guanyar diners. Però nosaltres hem de posar en funcionament la nostra autogestió. És a dir, estem en un espectacle que no ens convé. Aixequem el cul de la cadira i ens n'anem del teatre. Tanquem la televisió quan una cosa no ens agrada. Posem un comentari al youtuber quan no estigui bé. Hem de començar a fer l'autogestió. No està passant sempre que podem o no podem fer-ho. Estem incidint moltíssim en que fem mal en els marginats. Però també hi ha un altre tipus d'acudits, i us posaré un exemple. També fem acudits del senyor gran, que va amb una noia jove. Com són sempre aquests acudits? Qüestionant la virilitat del senyor i qüestionant les intencions de la noia. I per què no li posem límit? Aquests no són marginats, segurament són molt feliços. Però és una part d'aquests sí que podem fer. On estan les marges? El senyor li fa molta gràcia qüestionar la virilitat? És un marginat? És un senyor que està encantat de la vida amb la nòvia que li ha tocat. Però en realitat, per què no posem un marge aquí? Doncs de la mateixa manera que gestionem com ferim o no ferim els marginats, també hi ha altres col·lectius, altres persones que no són marginals però que requereixen també el mateix respecte. Per tant, no límits. Que tothom digui el que li sembli i carregui amb les seves conseqüències. És a dir, jo m'atreviria a fer-li un acudit al malaurat Stephen King dient-li: mira, vaig a fer-te un acudit de discapacitats. O li diria a Sidney Poitier com un gran actor. Però a mi el que fan aquestes persones és enveja. Gràcies. Que ens ha agradat molt, perquè hi ha moltes coses que en el fons hi estic d'acord, el que passa que ho matitzem diferent. D'alguna manera, primer refutaré una mica el que heu dit. El tema de que tothom digui el que li sembla és molt maco i està molt bé. Això per nosaltres seria molt bo si totes les persones tinguéssim una maduresa, tinguéssim una capacitat d'acollir qualsevol cosa que ens diguin. Però en realitat, per desgràcia, encara jo crec que la societat no està en aquest punt i per tant nosaltres no estem a favor d'això i creiem precisament que s'han de posar uns límits, no podem dir el que ens sembla, perquè realment això no ho veiem gens clar. No? Llavors, això que heu comentat de l'autogestió, ojalà tinguéssim la capacitat que la gent poguéssim ser valents i poguéssim entomar qualsevol cosa que ens diguin. Ojalà fos així, això seria l'ideal, però la realitat tampoc és aquesta, no? Llavors, a més, en aquest moment jo crec que no tothom pot fer aquesta autogestió. També ojalà fos així, no? Però hi ha molta gent amb unes capacitats molt limitades que aquesta autogestió és que no la poden fer ni que vulguin, perquè no poden, no? Per tant, tornem a la nostra d'allò, que l'humor s'ha de limitar d'alguna manera. Tornant una mica els nostres arguments que dèiem al principi, no? Que nosaltres estem a favor dels límits per no oferir sentiments, precisament per això, no? Perquè la gent se senti còmoda i se senti bé, i això és important. Per garantir les llibertats, que això de les normatives ja n'hem parlat molt i no cal insistir, i també per tenir, sobretot, la bona convivència. Llavors, hi ha una cosa que tenim a la nostra societat, que serien els semàfors, que els semàfors, encara que aquí no hi ha els tres colors, però bé, sabem tots que el semàfor hi ha el semàfor en vermell, el taronja no n'hi ha, però el taronja i el verd, i quan anem en cotxe,
estem al cas del semàfor, i si està vermell no passem, perquè si passem en vermell podem tenir algun problema. I per tant, això són unes normes que tenim a la nostra societat bàsiques, i d'alguna manera vosaltres també reconeixíeu que a la societat hi ha unes normes i unes necessitats bàsiques. La diferència és que vosaltres dèieu que no volíeu augmentar més i nosaltres creiem que n'hi ha algunes que s'han d'augmentar per necessitat, per la limitació humana, d'alguna manera. No? Llavors també hi ha una altra idea, que en anglès hi ha la paraula mood, que vol dir el mood, que seria un estat d'ànim, que això no té límits, perquè l'estat d'ànim cadascú té el que té i això no es pot limitar de cap manera. En canvi, l'humor, que pot tenir un símil de sentit, l'humor sí que en té de límits, perquè això és una altra cosa. Per tant, fem una mica també aquesta diferència, no? Si com dius no són màquines i tots són diferents, cada un té el seu estat d'ànim, qui és el que estableix quines coses han de tindre límits o no? Perquè per unes coses seran límits i per mi seran una altra. Qui estableix la pissarra de dir totes aquestes coses queden limitades? I demà incorporem altres i traiem altres. Qui estableix la repressió? Això és una cosa molt difícil en la nostra societat, però hi ha totes les normatives legals i tota la part aquesta jurídica que d'alguna manera fa aquestes limitacions. Llavors en algun grup s'ha dit el del codi deontològic aquest que s'hauria de treballar per realment poder seguir establint aquests límits. A més, també el que estem d'acord és que la societat nostra no té res a veure amb els límits que hi havia fa 100 anys. Ha anat canviant, per tant els límits també és algo que no seran mai estàtics al llarg de la història, sinó que aniran variant. Per tant, hem d'anar veient a veure com evoluciona l'assumpte. Llavors, una altra cosa que volia compartir amb vosaltres és que el cap de setmana, a Manresa anem molt al teatre, i llavors vam anar a veure una obra de teatre que diu què faries si et quedés un mes de vida. Aquesta obra de teatre em va agradar molt perquè tracta el tema de la mort amb molta delicadesa, molta sensibilitat i establint uns límits de no ferir a ningú, perquè tothom realment va sortir del cine, del teatre com molt bé. No? Llavors, en aquesta obra de teatre es parla de la mort, de l'amor i de l'amistat, que són tres elements de la nostra societat quotidiana, i les tracta amb super, amb molt d'això que us deia, amb molta de delicadesa. Llavors, aquesta obra la segueixen fent a Barcelona al Teatre Goya, ara l'estiu, el juliol i l'agost, que realment és molt recomanable, no? Perquè ens ajuda a donar valor a què tenim i plantejar-nos si realment vivim la vida que... O sigui, si estem vivint la vida que volem, no? I això és aquelles reflexions que amb tot humor la gent pot reflexionar i sempre tenint en compte els límits aquests que parlem, no? I per tant crec que és molt bo, no? Llavors, per concloure, tornar a recordar doncs, que nosaltres creiem que l'humor té límits i ja està. I gràcies. I bé, vinc a concloure la nostra intervenció. Haureu vist que en la nostra intervenció hem fet el símil de que l'humor és com un joc. I tots sabeu que els jocs han de tenir unes normes per tal que siguin eficients i en puguem gaudir. L'humor també, però en aquest cas no se'n diuen normes, sinó que se'n diuen límits. I això és el que hem vingut a defensar. Vosaltres, en canvi, heu defensat que l'humor no té límits per dues raons, perquè és una eina de transformació social i perquè, basant-ho en la subjectivitat de l'humor. Ho ha fet molt bé, felicito. Però nosaltres, quan heu dit que en base a la subjectivitat de l'humor, heu dit
que sempre es posen límits sobre les mateixes persones. Jo i nosaltres ens quedem amb la idea de que no sempre hagin de pagar els plats trencats les mateixes persones sensibles a l'humor. I bé, ara sí, vaig acabar la nostra intervenció amb un altre joc de màgia còmica, tornant a actuar amb Marcel. Aquesta vegada també us faré un joc amb tres cartes. Aquesta vegada ens representen tres serps. I si com abans agafem les cartes, doncs hi fem un pas màgic, automàticament les tres serps se'ns igualen de mida. I si tornem a agafar les cartes i els hi fem igual que abans, no un ni dos, sinó tres passos màgics, automàticament les tres serps, perdó, automàticament les tres serps se'ns converteixen en una gran serpent. Oi que ara no ha ferit els sentiments de ningú? Veieu la diferència entre aquest joc de màgia còmica i l'anterior? Veieu com es limita i què es limita? Doncs això és el que hem de fer. No costa gaire. Només s'han de canviar els penis per serps. Imagineu-vos la dificultat d'això. I això per què? I això és perquè així, fent-ho així, tothom, tant majories com minories, se'n veuran beneficiats. I ja, per acabar, deixeu-me dir que per no oferir sentiments, per garantir drets i llibertats i per tenir una bona convivència, creiem que l'humor no té límits. Però també deixeu-me dir que limitar és bo i necessari perquè l'humor és com un joc. Per tot això, companyes i companys, creiem que l'humor té i sempre ha de tenir límits. Moltes gràcies. Hola. Hola, bona vesprada a tothom. Agrair en primer lloc als membres del jurat, agrair també la vostra presència al grup de la Universitat de Manresa i Universitat Vic de Catalunya. Sí, sí? Gràcies. I també agrair l'assistència del públic aquesta tarda en aquesta conferència que és la darrera del dia d'avui. Em pertoca fer les conclusions i començo a dir que un debat sense acords o sense punts en comú no és cap debat. Per això volem remarcar en primer lloc allò que els dos equips estan d'acord. Hem parlat de diferents aspectes i estem d'acord en que la comunicació és important. No podem viure sense amor en les nostres vides. Ens ajuda a comunicar-nos, que això és molt important, i establir relacions entre les persones, entre les societats, i millorar la nostra salut, tant la salut física com la mental, la psíquica. Els companys de Manresa, de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, ens han presentat diferents arguments, que són el de garantir llibertats, convivència, no oferir sentiments, i que podem compartir en alguns aspectes. Nosaltres hem contestat alguns d'aquests arguments i apostem per els nostres, que són aquests. L'aspecte de subjectiu,
i el tema d'eina de transformació social. Són aquests dos aspectes i el nostre grup ha defensat que la nostra societat ja té límits, que se'n deriven de les normes del comportament, basades en l'educació i el respecte. No cal imposar-ne més. Creiem en l'autonomia moral, a que cada persona sàpiga com ha d'actuar. Això estem convençuts. I per això hem presentat dos arguments, que són aquests, no? Hem de reflexionar. El primer, sobre la subjectivitat, en el que hem insistit, el problema no és l'humor, sinó el comportament humà, no la motxilla, sinó el que posem a dins. Això és el que pensem. Un segon argument, que és l'humor com eina de transformació social. Hem defensat que l'humor ens permet criticar, denunciar injustícies, evolucionar socialment. Hem parlat de lleis, que hi ha coses que no es poden canviar. Precisament no es canvien per als límits. Si no hi ha un agent transgressor d'aquests límits, les lleis de fa 40 anys no serien les mateixes que ara. Ni probablement, en el sentit de l'humor, passa el mateix. Hem de ser transgressors. La moda. La moda és transgressora. Si veiem un desfile de moda, doncs està una sèrie de vestits que no ens posaríem probablement. Però indica la tendència, l'evolució. I això és el que és la transgressió. L'humor no pot tenir límits. Per això hem arribat a la conclusió que la millor manera d'aconseguir que no calgui posar cap límit a l'humor és l'educació. Educar és un pilar fonamental. Diu, no hem de mirar de protegir ara o com era fa 20 anys o 40, sinó l'evolució de la humanitat se basa en transgressions, experimentacions i progrés. I podem fer educar, progressar o controlar. Gràcies.